Vuitena cursa de relleus, s'està preparant, ja està com aquell que diu començant a córrer per la carretera. Corren els nens que poden córrer per aquells que no ho poden fer. La veritat és que la idea és fantàstica. Toni Castelló, bona tarda. Bona tarda, què tal? És una d'aquelles coses que sempre m'emociona, no? Sobretot perquè a l'hora de començar a fer-ho, i suposo que als inicis més, el sortir al carrer, el córrer per aquells nens que no ho poden fer, aquesta solidaritat, no? Sí. A veure, a tu t'emociona, a mi també. I durant tot l'any se fan moltes coses, però quan arriben ja aquestes dates, no?, ja comences a tindre aquella coseta dintre, no? Sí, a més és per fer la cursa. Jo sempre dic que la cursa és per a fer-la, perquè no és una cursa només, és algo més, és algo més. El dimecres, primer, que ja saps que, com tu molt ben acabes de dir, Mariví, no?, ja fa dies que correm, perquè per organitzar-la, pues, es comença a organitzar-se un any abans. Se fan quantitat d'activitats. Però si tu arribes ara a l'Arnau de Vilanova, te recordes el dia que vas estar? Havia una altra orientació. Sí. Pues ara són pòsters preciosos de molts nens de moltes escoles de Lleida que ja m'han enviat els pòsters i estan muntant l'exposició, perquè quan arribem el divendres, els joves, els nens que venen corrent, els pares, venguin aquest regal que les han fet les escoles de Lleida. És una manera de córrer també. Però també hi ha nens que estan corrent ja. Ara, si vols. Doncs la cursa va sortir de Tolosa de Llenguadoc, sí. No? Arribarà el divendres vinent a Lleida. Sí, sí. És una cursa que, evidentment, a veure, que és una cursa sense premi al guanyador. No, sinó l'important és col·laborar i pugui participar, no? Mira, el premi és, a veure, dimecres jo sortiré d'aquí al voltant de les 5 del matí i agafaré el cotxe i m'aniré cap al sud de França. Quan passes la frontera i vas a Fos, vas a Sant Beat, i mires l'hora i ja veus que les escoles estan preparats amb els nens. Nens que algun han patit alguna malaltia oncològica, altres tenen malalties graves o no. Simplement estan preparats per quan comencem a passar, anem a les escoles i expliquem què és el que fem en els hospitals i es fan una petita cursa. Corre. Comencen a córrer i els dedica aquesta cursa als nens que no poden córrer. Venen corrent pares, professors, persones que hi ha algun tram que ho fan amb cadira de rodes, perquè és una cursa de relleu, persones que s'afegeixen, simpatitzant, un o sigui, en bici, que és igual. Que vosaltres no porteu un ordre allò estricte de sortida, però o sigui, tothom que vulgui participar està convidat. Sí, l'únic que sí, hi ha uns corredors que fan 10 quilòmetres, no? Però quan arribem a una vila, arribem a una ciutat, allí podem córrer tothom. I és molt bonic. Llavors, tu vas al sud de França, en França, i des de llavors fins a Lleida, ja acompanyes la cursa. No, Paremalès, que de fet aquest any l'ES ha estat l'escola que el pòster que han fet és donarà una mica la idea de la cursa, serà el nostre punt de llibre que es donarà el sopar del dia 28, i arribem a l'ES i ja estan preparant els nens de l'ES. Llavors, els nens de l'ES li parlem de la necessitat d'estar al costat de tots els nens i fan la seva cursa. Allà a la porta de l'Ajuntament és preciós, perquè està des dels més petits als més grans, no? I com que ja és la vuitena vegada, ja estan superpreparats. Ja ho saben. Preparadíssim. Després, bueno, tenim la rebuda institucional, però la cursa no para, continuen corrent. Quan arriba la nit, estem exhaustos. Però l'endemà, agotats, molt agotats. Però l'endemà, a les 7 del matí tornem a sortir cap a tren. És terrible, vull dir, molt bonic. Tu també corres? Jo ja fa dies. No. Però ja la cursa. No puc córrer. Jo abans corria, però bueno, jo vaig tindre un petit accident i em van tindre que operar. I bueno, el que sí que faig és un petit tram més simbòlic una altra cosa, no? Al meu ritme... Sí, clar, 10 quilòmetres has d'estar preparat, sí, ja, per fer sí, això. Sí. Ho faig al meu ritme i, bueno, pues, no te dic quants metres, perquè parlaríem de metres, però sí que ho faig. Però, bueno, la voluntat és l'important aquí, eh? Sí, m'has dit una cosa molt divertida. Recordo una cursa que ara dic que s'ha d'estar preparat. Un pare francès, de Sant Beat concretament, amb una filla que, bueno, va patir una leucèmia, afortunadament està curada. Bueno, doncs pues volia córrer, i què va fer? La nit abans de que passés per allà per afegir-se a la cursa, se va fer 20 quilòmetres, i l'endemà no es volia moure.
Clar, però és que, a veure, el problema que no volia entrenar. D'un dia abans no pots fer 20 quilòmetres i al dia següent voler fer 10, vull dir, és impossible. Bueno, va fer tot. Jo li vaig dir, tranquil, perquè has fet 2 anys de cursa. Sí, ja has complert per 2 anys, no? Sí, està molt bé. Clar, està la gent que no conegui aquesta fita d'arribar a Lleida, sí, des de Tolosa, vull dir, per què va néixer aquesta cursa de relleus? Bueno, va néixer d'una manera una mica kafkiana, si vols que te digui la veritat. Jo estava a Roma, havia anat a Roma, jo formo part d'un parell d'organitzacions internacionals. Una és l'Associació de Pedagogos i Hospitals d'Europa. I, bueno, pues teníem la trobada a Roma i vaig anar pues, a preparar una comunicació. I allí, la nit del sopar, pues, un company de França em va dir, podíem fer alguna cosa? Em dic, vale. I com que no es feien aixecar-nos molt d'hora, pues, a les 6 del matí van dir, escolta, per què no comencem a fer alguna cosa conjunt? És a dir, no es portem informació, fem activitats conjuntes, perquè a vegades han tingut nens que han tingut que compartir nens de la Val d'Aran. I sí, sí, van començar així, van muntar la primera cursa. La primera cursa, que significa exposicions, significa escalanifis, significa moltes coses. Pensa que corren molta gent i s'han de sufragar tots els gastos. I que no és, claro, la cursa no és una cursa institucional. La gent ha de dormir. Són 25 corredors que venen, joves, pares, professors que han de dormir, que han de menjar, que han de... Bueno, són molts dies. Perquè quan dura? Exacte, és el que t'anava a preguntar. Surten el dilluns. El dilluns ja comencen i fins al divendres. Fins al divendres que arribem aquí, sí. I quan arriba l'Arnau de Vilanova, què farà l'hospitalària? Que pugem fins al 5è pis? Sí, o baix... Ah. Claro, claro. De moment, no, la idea de baixar-la... L'endemà sí que estem al carrer, eh? Que ara també t'ho dirà. L'endemà estem en el dia de la ciència al carrer. Però quan arribem a baix, a més, ja veus que s'afegeixen pues, alumnes del Josep Lladonosa, s'afegeixen... Aquell dia sortim de tren, de la Vila de Tren. Aquella tarda també és preciós, amb els nens, perquè fan tota una filera i llavors porten els dibuixos, ens van donar els dibuixos per nens a l'hospital. O sigui, tu la teva tasca és agafar durant aquests dies tots els dibuixos que t'han donat. Agafo dibuixos, agafo poemes i explico als nens per què, el per què de les coses. No anem a córrer per anar a córrer, sinó que és la cloenda de tot un munt d'activitats que fem i ells volen participar i llavors estan allà esperant amb el seu dibuixet per fer un regal, per fer un regal al nen. És el dibuix, és el regal. Quan arribem a l'Arnau, molt bonic, allí, buah, tothom, pugem a la cinquena planta i normalment entreguem, perquè d'allí, des de França, pues, molts nens han fet petits regals que poden ser murals, alguna cosa que han cosit per alguna nena que en aquest moment pues, estigui a l'hospital o hagi estat a l'hospital i se l'entrega en nom de tots els nens, no? Crec que és molt maco, fem un pica-pica i descansarem fins a les 7 de la tarda. I què passa a les 7? Pues a les 7 de la tarda, juntament amb Síndrome de Down, que de fet estan portant el pes de tot, perquè aquest any, aquest any això va néixer també amb la idea d'aplaudir a molta gent que fa moltes coses. A veure,